és una pota més, és un element més que s'ha de tenir en compte. Llavors tenim xarxes socials, tenim una estratègia de comunicació, tenim un bon producte, tenim un bon servei i hem d'escoltar. Hem d'escoltar el client amb enquestes, amb la seva opinió que deixa a les xarxes socials, amb la seva activitat. Tota cooperativa hauria de tenir una bústia enorme on la gent es deixen les seves queixes o opinions, que és la millor intel·ligència competitiva, potser. Conèixer tendències, conèixer el mercat, conèixer el perfil de l'usuari actual, el perfil de l'usuari potencial, conèixer també com és la teva competència, conèixer productes substitutius que igual no havies pensat, de dir, ostres, si la gent, en lloc de comprar això, comprar aquest producte que mai havia pensat que fos substitutiu de lo meu. Podem fer també, fer servir eines gratuïtes per si avui hem de prendre una decisió o tenim molt poc pressupost, fer un procés com una etnografia de la competència, de dir, anem a mirar insights i després ja els validarem. Llavors, en aquesta validació podrem seguir fent servir eines gratuïtes i també, de tant en tant, plantejar-nos fer un estudi de mercat, diguem, amb tot el seu rigor. Bueno, la meva proposta és un quadre de comandament que és un Excel, llavors són eines gratuïtes que és molt fàcil de fer servir i es pot començar des d'avui. Llavors començaria amb 4 o 5 indicadors, cada X temps, i després, quan tinguem més experiència, miraria d'anar afegint en funció de les nostres necessitats.